Jo aquell és un moment, exacte, que quan el mires enrere i veus un punt irreal, també és un moment en què se't fa present amb tota cruesa com és la gent, qui és el que realment bé o millor s'arremanga, pren decisions i està patint per la situació, qui és que es posa de perfil, qui és que... en fi, és un moment molt interessant quan hi ha una catàstrofe d'aquestes dimensions per veure, ara, des d'un punt de vista fins i tot sociològic, no? Com actua la gent, els polítics davant d'aquest moment. I jo he de dir que en aquest moment, per mi, el president Sánchez va ser d'una enorme decepció. Una enorme decepció. Jo me'n recordo en aquells famosos 15 dies, el que, des del govern de Catalunya, perquè teníem una situació realment molt dolenta, molt perillosa, com la tenia Madrid, en què demanàvem el confinament total, excepte els serveis essencials, cosa que es va acabar produint al cap de 15 dies. Jo li enviava un email, un missatge cada dia al president Sánchez. Un missatge cada dia, dient, president, vaig arribar a fer el que potser no ha fet ningú. O sigui, vaig arribar a implorar al president Sánchez de que decretés aquell confinament, que ens estàvem jugant la vida de molta gent. I em va decebre molt les seves respostes. És que fins i tot li vaig dir, dic, escolta'm, com si jo no ho hagi... Si és perquè ho he manifestat jo, oblidem-nos-en, és igual, no ho sé, no ho he dit mai. Dieu vosaltres, però feu-ho, perquè ens hi va la vida de les persones aquí, no? I vaig veure un president que en aquells moments jo el sentia pressionat per altres condicionants que no aquests, no? Clar, jo podia parlar amb molta més llibertat probablement que ell, i ja ho accepto que fos així. Però em va donar la sensació, aquí, em va donar la sensació que aquí vaig conèixer el president Sánchez de debò. Com és el de debò? El president Sánchez de debò és un president que vol ser president i que no té cap problema amb aliar-se amb qui sigui, amb canviar les polítiques que siguin, amb fer-te aparèixer una taula de negociació per aquí o una reforma de sedició per allà, és igual, per poder continuar ser president. No sé, potser és aquesta idea que té ell de la resistència, no? Però jo que, no sé, que sóc de la teoria de que, bueno, que tens uns ideals i que els defenses i que, no sé, vas amb una línia recta, no m'he trobat amb persones amb més corbes com les del president Sánchez. És que ha estat brutal aquests 2 anys veure com això, com un prestidigitador, doncs, va fent aparèixer petits jocs de mans davant nostre per poder continuar essent el president.